aguantant la tempesta, que bueno, havíem volgut sortir, però al final hem decidit quedar-nos. I jo estava aquí en el sofà, el meu nen estava allà, i just s'ha rebentat la porta, ha començat a entrar l'aigua a Cubells, i el nen ha començat a cridar, m'ha donat temps simplement d'anar a agafar-lo i protegir-los aquí fora. Aquest balconet, a sobre de la taula, ens hem aconseguit posar, i la meva dona s'ha quedat atrapada allà en aquest racó, entre amb el sofà, la nevera flotant. Per sort no li ha passat res, però no es podia moure. I hem tingut res, simplement aguantar fins que han vingut els bombers i ens han ajudat a sortir. Estava